Durant mesos han estat preparant a classe un treball sobre Cabrera. Després de l'esforç i la dedicació d'aquests alumnes de quinta primària, el Col·legi Inspector Joan Capó de Felanitx ha resultat a ser un dels tres finalistes del concurs per escolars organitzat per segon any pel Parc Nacional. Cada un va fer un PowerPoint de Cabrera i va tot junt a classe, vam anar juntant i vàrem fer un PowerPoint molt xulo. Així que avui, de la teoria, han passat a la pràctica. N'hi havia molts que no havíem vingut cada vegada i tots els van cantar, els animals, els orientants. En general, ho van passar molt bé fent el treball i suposo que avui encara ho passarem més bé. Aquí han descobert la història del castell. M'ha encantat, m'ha agradat molt Cabrera. La flora i la fauna característiques de Cabrera. Hi ha moltes orientanes. I a distingir les classes de fons marí que envolten l'arxipèlag de Cabrera. Aquest és precisament el tema del treball que han elaborat. N'hi ha tres, els fons d'arena i també hi ha els fons de Posidònia, que és una planta que hi ha dins l'aigua, i també hi ha els fons rocosos. El de Cabrera és un de la quinzena de parcs nacionals que hi ha a tot Espanya. Està a només 10 milles de la costa mallorquina, però encara és un desconegut per molts. Han sentit xerrar de Cabrera, però no saben ben bé què és ni on està i, bueno, intentam centrar-los una miqueta. I la visita ha estat profitosa, perquè no tot ha estat ampliar coneixements, també hi ha hagut temps per l'esbarjo. El dia ha acompanyat i tots aquests nins i nines han pogut també fer un cafè con aigües de Cabrera.